No, li falta un pis. Han tret un pis, 4 de 7, però assaig de 4 de 7. Em vau tirar un 4 amb l'agulla. Sentiu la música o no? Sí, fan sentiu la música o no? Si no sentiu per darrere. Què, com estem bé, avi? Estem també com el Pilar al mig. Que ha posat la res, si ja parlarem després. Maria, intento però